Quan la vida es va aturar, la pagesia va ser el nostre refugi i esperança. Herois que es deixen la pell per un planeta sa. Famílies que amb l'esforç de les seves mans ens alimenten cada dia. Una terra de generacions d'acollida i futur. Vida, salut, benestar i valors. Tenir cura de les persones, tenint cura de la terra.